Hola, bones! Benvinguts de nou, altra vegada, aquí als divendres de queda amb la Déu Empordà. Soc la Iolanda Bustos, cuinera empordanesa, i avui us cuinaré un plat per maridar amb dos grans vins de la plana d'aquí de l'Empordà. Doncs tenim aquí aquests dos vins avui. Tenim el Nen de Can Maset, i llavors obrirem també l'Ensada Empordàlia. I bé, bueno, m'encanta l'etiqueta, que l'han canviada ara, a més, i és un Sirà, que és d'aquí de Garriguella, de la plana, d'aquí de l'Empordà, com us he dit, i bueno, ara l'obriré per posar-me en una copeta, perquè això, mentre cuinem, doncs hem de tenir la copeta una miqueta de vi, perquè és el que sempre dic, que el maridatge és ideal quan vas cuinant i vas tastant, perquè pots anar trobant aquell equilibri, entre el plat i el vi. En posem una mica a la copa. Uah, té un color, està viu, és aquell nen divertit, no?, que diuen, que és del celler, i que s'ha acabat, doncs, bueno, ja comença, doncs, a agafar cos i tenir, doncs, aquestes aromes tan boniques que té de la plana de l'Empordà, que et porta, doncs, a ensumar farigola, romaní, bueno, agafar la bicicleta i sortir corrents per aquí mig a tots aquests camins que tenim, no? Ens anirà superbé amb la recepta que he pensat, perquè faré una recepta amb conill, que no ho he dit abans. Faig una recepta que és un conill rostit, que el faig amb panses, figues, nous i olives. Igual que diu la cançó del Nen de la Mare, doncs en aquest del Nen de Can Maset, doncs jo trobo que també el lligarem molt bé, doncs, amb aquest plat, no? Que és un plat de la plana que s'ensuma a Nadal. És un vi que et dona una frescor i et convida d'anar bevent. Jo me'l deixaré a la copa. La recepta que farem avui és un conill rostit amb panses, olives, nous i figues. Que us recorda una miqueta el taralat de Nadal? Doncs realment, doncs, us pot funcionar molt bé. És una recepta molt senzilla, que la podeu fer així al moment o inclús deixar-la feta abans. I jo la faig amb conill. La podem fer també amb pollastre, guatlles, amb una altra carn, no? Però el conill trobo que, a més, és molt de la plana de l'Empordà. El conill, doncs, s'hi adiu molt bé, Farem servir conill. El tinc aquí ja net, val? Tinc les espatlletes i la cuixa. Per rostir són les parts que més m'agraden. Llavors hi posarem també pastanaga, escalúnies, que ja les tinc aquí pelades, uns alls, un grans de pebre. I llavors aquest és el guarniment, que és les panses, olives, nous i figues, que són unes olives així pansides, no?, quasi bé que semblen com les panses també, unes figues també seques i les de nous. Amb tot això farem un plat, amb tot això i les herbes aromàtiques, que veieu que tinc aquí el meu ram comestible, perquè sempre, doncs, m'agrada agafar totes aquestes herbes silvestres i convertir-les en un ram així comestible. I agafarem quatre d'aquestes per acabar de condimentar aquest conill, les que el vi ens digui, val? Vull dir, anirem tastant el vi i anirem mirant, doncs mira, una mica de marduix, una mica de pebre, i ho anirem fent. Doncs agafem la paella que tinc per aquí i ho farem això. Amb una paella posarem una mica d'oli. Aquí. Posarem un xic d'oli d'oliva, sempre. Sobretot perquè, com sempre us dic, els cellers també són famosos per als seus olis. Sobretot, doncs, això, intenteu, doncs, fer això, oli i vi del mateix celler i d'aquí de l'Empordà. Aquí, posem aquí, vale. I que s'escalfi una miqueta. I posarem una mica de sal en aquest conill, també. Hi posarem sal. Així, una mica saladet. I ho posem directament a la paella, val? Hi posem aquí i ara anirà fent. És un rostit tradicional, però que en aquest cas només el fem amb conill, i posem també aquestes, les escalúnies, que ja les tinc així netes, que és aquesta cebeta així petita, que és dolça i que, a més, trobo que hi queda molt bé amb les carns blanques, l'escalúnia. I posarem uns alls també que no estiguin pelats, vull dir, han d'estar així sencers.
A mi m'encanta menjar-me l'all que té el gust i la intensitat del rostit, eh? Posarem així. I llavors aquí uns granets de pebre. Aquí, en lloc de posar-hi el pebre en pols, doncs hi posarem aquests granets de pebre. I aquí ho deixem enrossir, ho deixem enrossir una miqueta. Tirem una mica aquest conill, que quedi ros per les dues bandes. Així. Això està començant a esquitxar una miqueta. Deixa'm el tapar. El taparem un xic. Així, perquè no ens esquitxi. I mentrestant el que fem és posar-hi també la pastanaga. I aquí la pastanaga, ja, pastanaga tallada, eh? A més és un mític, eh? La pastanaga amb el conill sembla que vagin junts, no? I la farem a rodelles. I la posarem també aquí dintre a rostir, eh? Ara toca que em posi l'altra copa de vi, perquè és el moment en què haig d'afegir una miqueta de vi. Sabeu que els rostits sempre han de portar una mica de vi. Hi ha qui posa doncs, el vi ranci i així, però ja que estem doncs, cuinant amb aquests vins de la plana i que estem integrant-ho tot el plat, doncs en aquest cas hi posaré doncs, això, una miqueta d'ençà d'Empordàlia, que és el que mireu quina etiqueta més maca, més a més que té, i quina història més bonica que hi ha darrere d'aquest, bueno, darrere i dins del vi també hi ha una història bonica. I llavors doncs em poso aquí una copa i el tastarem. Va, és que és, bueno, directament és això, no? Fa honors a la llegenda, doncs aquesta del pastor i de la sirena, que us aconsello que la busqueu per internet, que és superbonica en com es troben, no? I en aquí doncs realment doncs com trobes aquesta garnatxa, aquesta carinyena típica de l'Empordà i com fan niu a la copa, no? Com realment pots sentir aquesta essència, aquesta cabanya d'on van fer l'amor aquest pastor i aquesta sirena, doncs jo crec que es troba en aquí, és emocionant. Doncs amb aquest vi ens va molt i molt i molt bé aquestes plantes que us he portat. Sobretot n'hi ha una que s'hi sembla especialment, que és el tàrrec, és aquesta sàlvia, però també el marduix, la farigola. I jo trobo que, clar, són herbes que són molt típiques d'aquest rostit, no? I el conill, que en tenim molts per aquí, aquest és un conill de granja, però que podria ben bé perfectament ser també un conill de camp, eh? Doncs ara aquí el que farem és posar-hi un bon raig, eh? D'aquest vi aquí al rostit. Això. Un bon vi, així per la recepta, eh? Res allò de que antigament es deia, no, el vi de cuinar. No, no, el vi que bevem és el que hem de fer servir per cuinar. Llavors aquí ara el pugem una mica més d'intensitat perquè s'evapori una mica aquests alcohols del vi. I aquí doncs també hi posarem una mica d'aigua. Ara quan s'evapori li posem una mica d'aigua. Mentrestant, el que sí que farem és anar-hi posant aquestes herbetes que us he dit. La farigola, que a més aquí a la plana de l'Empordà, quan està la farigola florida, imagineu la postal, eh? Farigola florida amb totes les oliveres, amb el mar de vinyes, no? Que mires cap a un costat la muntanya i cap a l'altre el mar, és preciós. I posem també una mica de fonoll, val? Una mica de fonoll, una mica de rementerola que tinc per aquí, que és una planteta que ara ja en queda poqueta, però bueno, encara n'hi ha, eh? I és com una mena d'orenga silvestre. És un híbrid entre una orenga i una menta, eh? Us podeu fer, doncs, això, els farcellets. Aquests farcellets que hi ha d'herbes aromàtiques, doncs també us pot funcionar molt bé. I aquí encara tinc aquest marduix també que hi posarem. Aquesta planta aromàtica, que surt també molt aquí a la plana de l'Empordà, la sàlvia, el tàrrec, és un tipus de sàlvia silvestre
I a més, us explicaré una cosa. Quan era petita, que jo terrejava també per allà al camp, a les pastures amb el meu pare, doncs agafava la llavor, si se'm posava alguna cosa a l'ull, allò que alguna miqueta de pols o així, doncs té unes llavors, ara aquí estan verdes, però quan són negres, doncs la posàvem dins del llagrimal i llavors fregàvem a l'ull i això servia per... feia com una mena de sabonet i et deixava l'ull impecable, vull dir, era un col·liri natural superbo. A més té propietats antisèptiques, és superbona, és una planta medicinal que és, a part de bonica, també és molt aromàtica i li queda superbé, en aquest cas, en els rostits. Li poso d'aquí. Girem aquí una mica aquest conill. Quin color més maco, eh? És que els tanins d'aquests vins, de la, sobretot aquest, de la carinyena i la garnatxa, fa una carn preciosa. I ara que posem una mica d'aigua, perquè així ens ajudarem a que s'acabi de coure el conill i que quedi una mica més amorosit, que és aquella paraula que m'agrada a mi tant, tan nostra, doncs que quedi una mica amorosit. Vale? I el deixem aquí així. Deixem el vi per després a taula i aquí sí que ara ja hi anem incorporant els altres ingredients, vale? Les figues, les nous, les panses i les olives, en honor a aquest nen de Can Maset, que és el nen de la mare, i l'ençà. Hi posarem aquestes panses, també podríem posar-hi una mica de pruna, perquè les prunes també ens recorden molt el nen de Can Maset, té una miqueta, és un nen golafre, com hem... Vull dir, ben bé és això, és un nen golafre que li agrada doncs, entrar a rebost i menjar doncs, això, prunes, panses, les olives, i una miqueta doncs, fa honor al nen de Can Maset. Hi poso unes quantes panses, així, molt bé. Hi poso també aquestes olives esmorteïdes, a mi m'agrada molt treballar, no els hi trec ni el pinyol, després mira, ens entretindrem després de treure el pinyol, val? És perquè la intensitat del sabor, el punt aquest salí també, no? Perquè ens recorda una mica el salí, el garum una mica també, no? Que ens dona aquesta orientació doncs, d'oliva però de mar també alhora. De fet, si només hagués hagut de cuinar potser amb l'ençà, també m'hagués atrevit amb un conill mar i muntanya, que també és molt d'aquí, també haguéssim fet, no? El joc aquest entre el mar i la muntanya i el pastor i la sirena. Però en aquest cas, per jugar amb els dos vins, trobo aquests ingredients i són, si es cauen, superbé. Sí? Vale. Ara hi posarem les figues i les nous, també. Tapo un momentet, així, perquè no se'ns evapori molt ràpidament el suc aquest del rostit. I les figues les tallem així, a rodelletes, val? Així, a rodelles. Les figues seques li queden molt i molt bé també amb el rostit. Inclús així doncs combinades amb altres fruites seques, no? Vull dir, inclús amb picades li dona un puntet. I a més tots són ingredients molt mediterranis, el que hem fet, i molt d'aquí també de la plana. Hi posem aquestes figues aquí dintre. Molt bé. I ara acabem amb aquestes anous, que així mateix amb els dits. Les posem així, per sobre. I res, 5 minutets i ja ho tindrem. Bé, ara ja només queda en plata, ja ho tenim això, eh? I aquí el que farem és posar primer a la base i posarem tota aquesta guarnició de verduretes i fruita seca i a sobre hi posarem el conill, ben fàcil, eh? Uh-huh. Doncs agafem així una bona culleradeta, que hi hagi les escalunyes, la pastanaga, aquesta pastanaga així rostideta està tan bona, molt i molt i molt bona, amb les olives. Les figues, agafem una mica de tot, eh? I mireu quina pinta que fa. Tot plegat. És que, de fet, el rostit a l'Empordà lliga superbé. És un maridatge ideal, eh?
i trobo que s'abusa molt de l'ast, de tot a l'ast, i en canvi el nostre rostit l'hem de reivindicar, i a més fet amb vi i amb els ingredients i amb les herbetes aromàtiques que toca, eh? I ja veureu que no falleu, vull dir, és que és, a més és senzillet de fer. Ara aquí a sobre doncs hi posem això, la cuixa, aquí la posem sobre aquest jaç que li hem fet, i l'espatlleta. També. Cap aquí. I ara només falta acabar-lo amb una miqueta més del suc per sobre, que brilli, brilli, i unes quantes floretes aromàtiques que tinc aquí en el ram, també. Ja tenim el plat acabat, us el giro, perquè així el podeu veure millor. Mireu que maco. Però encara el millorarem més posant-hi unes quantes floretes fresques aromàtiques, com la de la sàlvia, que li posarem aquí un parell. I posarem també alguna de romaní, que el tenim florit i també doncs, ens queda molt bé amb els rostits. I llavors alguna de fonoll. Res, no l'emplenarem, només és tocs, eh? Són aquests tocs que ens desperten també llavors el joc amb, amb els vins, eh? És aquest maridatge també una mica botànic que a mi tant m'agrada fer. I unes floretes de remanterola, que són aquestes minis, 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 però que són molt intenses i que tenen aquest regust com d'orenga i de menta. I aquí tinc aquesta, l'alissum, que també m'agrada molt i que és molt típica de Pastura, i és la flor de l'alissum. I una branqueta de farigola, també, així. Molt bé. Doncs mireu que senzill i que bo que ha quedat això. Doncs ja tenim el plat acabat, aquest conill amb panses, figues, nous i olives, com diu la cançó, eh? Doncs és molt senzill de fer, però és intens de sabor, és boníssim. A més, us trasllada directament això a la Plana de l'Empordà amb aquests dos grans vins que tenim, doncs, és com fer un joc així d'homenatge a trobar entre aquest plat i els dos vins. Una és un joc d'aromes, és de sensacions i sobretot de molt molt de paisatge que aconseguim amb aquestes plantetes, no? Refresquem, no? I ens n'adonem realment del valor del paisatge que tenim en aquesta plana, de paisatge i de producte. Doncs veieu, us animo a fer-lo a casa, sobretot compartiu a la xarxa i ens seguiu a la Déu Empordà, a mi mateixa, Iolanda Bustos, i us espero veure un altre dia més amb una altra recepta compartint això i jugant amb aquest maridatge de vins i producte de l'Empordà. Us espero un dia més, eh? Els divendres de Queda amb la Déu Empordà. A reveure!